Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop, en un racó del poble. Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs dos nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. El buit golafre. Xocolata calenta desfeta. Infinit és únic fent xocolata desfeta. Uau! Com crema! Deixarem que es refredi. Per cert, te'n recordes d'aquell dia a l'escola quan vam fer xocolata desfeta per tots? Tu estaves molt enfeinat a la cuina preparant el berenar. Mentre tothom era al pati jugant. El buit també va sortir per agafar gana abans no estigués la xocolata. Duia a la cartera un pastisset de crema. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Després va treure una llesca de pa, però no la va trobar gaire apetitosa. Un moment. On hi ha abelles, va pensar el buit, hi ha mel. La vista era magnífica. Una. Dues. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. I 8.
s'havia quedat sense llesca i l'havien cosit a fiblades. La xocolata desfeta ja estava a punt. Si la posava a la finestra, es refredaria abans. Havia de trobar la manera de tastar la xocolata. A veure... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Aquesta serviria. Bé, tothom estava servit. Increïble! I el buit? Era allà baix. El més probable és que s'hagués adormit. Era molt estrany. Xocolata! Ara ho entenia tot. El buit s'havia afartat de xocolata. Quin golafre!
Es va passar 2 setmanes al llit pel seu mal cap. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb el 2, el 3, el 6 o també potser el 8. Milers d'aventures, somnis i sorpreses tu podràs viure aquí. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Hi ha una escola a prop en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar